tema d'avui és quan s'inicia l'educació com possibilitat d'educació en cada un de nosaltres. O sigui, l'educació no comença a partir de zero. Para una mare i pam, ja comença. No. L'educació té unes predisposicions anteriors, té unes condicions, unes realitats que la fan possible. Quan l'individu, la Pepeta, el Josep, quan comencen a ser educats en el sentit d'allò previ a l'educació pròpiament dita, doncs el dia en què van ser engendrats pel pare i per la mare. En aquell moment s'inicia la possibilitat d'educació. No perdem de vista això, que és molt important. No es tracta ara directament d'educació, sinó de condicionants de l'educació, de possibilitats de l'educació, i aquestes comencen amb l'engendrament, és a dir, comencen amb un codi genètic. Cada un de nosaltres porta un codi genètic, i el codi genètic d'on ha sortit? El codi genètic que m'han donat el pare i la mare, amb això que ja sabeu, un òvul, un espermatozoide. El codi genètic ve de la natura, ve de milers i milers de generacions anteriors que m'han portat a un codi genètic concret. És a dir, nosaltres sortim de la naturalesa. Sortim de la naturalesa per començar. Sortim de la naturalesa com a dada indiscutible. De manera que el dia que el pare i la mare em comencin a educar pròpiament i el dia que em portin a pàrvuls, jo tinc unes possibilitats que m'ha donat la naturalesa. I aquestes possibilitats són codi genètic, herència genètica. Aquesta herència genètica que em ve, fixeu-vos, potser de milions d'anys enrere, perquè el codi genètic dels meus avis, dels meus avantpassats, me queda lligat amb altres codis genètics i a la millor aquests queden lligats amb altres espècies anteriors per allò de Darwin. A mi em sembla que encara és la hipòtesi més versemblant de l'evolució de les espècies. Cada codi genètic d'un infant es transforma subjectiva en cervell i en endocrinologia, món hormonal. I és a partir d'aquí, d'un bon cervell, que repercutirà en tenir una bona endocrinologia, que després pare, mare, professores, professors, etc., podran organitzar la meva estructura d'algú que s'ha educat. Podré ser educat en funció del cervell, el qual és resultat d'una herència. Això s'entén molt ràpidament quan, malauradament, neixen criatures. Poso per cas el síndrome de Down, mongolis, deien abans. El síndrome de Down. I aquestes criatures tenen deficiències, bé siguin funcionals o fins i tot anatòmiques del cervell, les seves possibilitats educatives baixen. I baixen considerablement. Per més bé que se li apliqui la pedagogia, la més sàvia de totes les pedagogies. Si manca funcionament cerebral i manca quantitat de neurones, no hi ha res a fer-hi. Per tant, la lliçó d'avui, el que avui hem d'aprendre, és això tan simple i tan elemental. Allò que permet que un dia hi hagi educació és el meu codi genètic, que m'empalma precisament amb la mateixa naturalesa i amb totes les generacions anteriors d'animals que venen de lluny. Nosaltres som una variable dependent per començar, després vindrà l'educació. I repeteixo, això no és educació, això és allò que permet iniciar una educació humana. Per avui, res més.